Avui, aprofitant la meva estada a la ciutat de Barcelona, he passat per la catedral de Barcelona, on al claustre es venera la Mare de Déu de la Llum. Ara fa uns dies, pels qui me seguiu a les xarxes, doncs us parlava de dues imatges precioses, que és la Mare de Déu de les Claus i la Mare de Déu de l'Alegria. Doncs bé, aquesta imatge és preciosa, és del mestre Bohigas. Fixeu-vos que el nen Jesús té com una mena d'espelma a la mà, perquè la Mare de Déu de la Llum, coneguda com la Mare de Déu de la Candelera, es venera aquí al claustre de la catedral de Barcelona. Fins i tot hi ha una missa cada primer dissabte de mes. Avui ens han obert expressament les espelmes, i el 2 de febrer el que fan aquí davant d'aquesta capella és reunir-se tots els fidels i els canonges de la catedral de Barcelona amb espelmes i se'n van en processó fins a l'altar de la catedral i fan la missa solemne. Aquí tenim, doncs, la Mare de Déu de la Candela, la Mare de Déu de la Llum, patrona dels electricistes i dels fontaners de Barcelona. En parlo en el meu llibre 365 dies amb Maria. Us ho recomano, si veniu a la catedral de Barcelona, doncs de veure aquesta preciosa imatge del mestre Bohigas de l'any 1945. Que vagi bé.